que el que tenim avui és començar a tenir la possibilitat des de Menorca començar a fer aquesta promoció turística diferenciada. Evidentment, sempre des de la suma de tots els sectors implicats. L'administració és un més, però, evidentment, com dèiem, dins el patronat també hi ha el sector privat que serà clau per poder desenvolupar aquesta promoció turística diferenciada de Menorca en un moment en què veiem que realment les característiques de Menorca ja són un punt d'atractiu molt important. Aquesta Menorca que nosaltres volem donar a conèixer fora de la temporada d'estiu i una Menorca que està sobretot lligada a territori, a patrimoni, a gastronomia, a cultura, que és voluntat d'aquest equip de govern mantenir l'aportació que des del Consell es fa a la Fundació Foment del Turisme de Menorca, que està al voltant d'una mica més d'1 milió d'euros. Si sumam aquestes quantitats, nosaltres considerem que el pressupost mínim que tindrem per promoció són 3 milions d'euros. I jo crec que si valorem com s'ha negociat i com ho hem intentat traslladar a Menorca, és un acord que, vist el punt de partida, nosaltres el considerem satisfactori.